En Tamahome, el fornit guerrer de les 7 constel·lacions de Suzaku, va cedir a ser presoner al país de Kuto per poder així salvar els seus amics i aliats. La Miyaka, amb el cor trencat, es va disposar a buscar els 3 guardians que faltaven de les constel·lacions. I això ho havia d'aconseguir abans de retrobar-se amb el seu estimat Tamahome. Pel camí van atacar-la uns bandits de la muntanya. La va rescatar en Hotohori, l'emperador del país de Conan. Miyaka, de debò t'estimes tant en Tamahome? És que jo t'estimo. I t'he estimat des del moment que ens vam conèixer. Miyaka! La Miyaka va córrer fins a caure en una emboscada i els bandits la van tornar a capturar. Un llop a la fortalesa. Ei, Cap, ja sóc aquí. No em dones la benvinguda? Sóc en Koji, que acabo d'arribar, i porto aquesta noia que he capturat perquè hi donis un cop d'ull. I ja que he pogut obrir-me pas fins aquí, entraré sense trucar. Moltes gràcies. Ostres, Koji, que bé, noi, t'estava esperant. Quina noia més maca. Para de tremolar i saluda el nostre cap. Perfecte. Perfecte, per què? Bé, la deixarem aquí, doncs. Però per què no et quedes una estona més i em fas companyia? Sents? Per favor, no em deixis aquí sola amb ell. Sisplau, no em deixis sola amb ell, au, va. Molt bé, doncs. Com que tu ets qui mana aquí, Gamarús, em donaràs la informació que necessito. N'hi ha cap dels teus homes que tingui una marca al cos de color vermell o que s'infli? Si tenim en compte la quantitat d'homenots que hi ha, pot ser que n'hi hagi algun que té morenes o coses d'aquestes. Jo també en tinc, i mira que fan mal. No, home, jo no vull dir això. Parlo d'uns símbols o una cosa així, com una lletra que els apareix al cos. Si ets amable amb mi i fas el que et diré, t'explicaré això que vols saber. Ai... Té cervesa, sisplau. Miyaka, espero que estigui bé. Estigueu tranquils. Això és perfecte. Així podré descobrir quin d'aquests 5 és en realitat un de les 7 constel·lacions. Vosaltres dos porteu-vos bé. A més, en Hotohori està ferit. Oh, ah! Ostres, noi, això sí que no m'ho esperava. Es pot saber què et passa? No, res, però és que ets una noia molt bonica i tinc tantes ganes de conèixer. Ai, senyor, la gent ja m'ho diu ja, però la Noriko té un cos molt més bonic que el meu, no trobes? No és del meu estil. Paraula que et faré a trossets. Estic d'acord amb tu. Leiken és un perfecte idiota. Qui s'ha cregut que és per agafar el comandament de la banda mentre en Shenron no hi és? Tens raó, trobo que aquest sapastre presumeix massa de la seva força i del seu cos. I tot només perquè ara té una mica de poder. Sí, i ara és allà dins, magrejant aquella adolescent. Doncs mira, si és que la noia era verge, aquell porc ja procurarà que deixi de ser-ho. Noriko! Quina força! Ei, un moment. Què sou vosaltres dos? Veig que finalment us aneu adonat, rucs. Noriko, no hi podries fer res, tu, amb aquest que tinc als peus? Serà tot un plaer, senyor. Tant se me'n dona que siguis un home, trobo que tens alguna cosa i... Doncs mira, sí, ja he pensat una cosa per tu. Li està bé.